Alzira convoca en aquest 2022 la 5a edició de l'ús del valencià en les falles. Volem saber tots els detalls i fins quin és el termini que se poden inscriure les comissions i per això estem acompanyats pel regidor de Cultura, Alfred Aranda. Què tal, Alfred? Bon dia. Hola, què tal? Molt bon dia. A les portes de les falles una nova edició de l'ús del valencià per a aquesta festa. Sí, esperem que siguin unes falles millor que les dels anys anteriors, les coses estan prou millor, però bueno, tampoc ens podem confiar perquè la situació continua sent delicada. Com sempre, amb molta precaució i prevenció. De tota manera, l'Ajuntament, seguint les normes sanitàries vigents en l'actualitat i d'acord totalment amb la Junta Central Fallera, s'estava intentant recuperar la programació habitual. I dins d'aquesta programació habitual festiva de la ciutat, el CERVAL, el Servei de Promoció d'Ús del Valencià, que forma part de la Regidoria de Cultura, un any més convoquem els premis de foment d'ús del valencià en la falla. És la 5a vegada que se fa, el que passa és que, exceptuant de l'any passat, que no se va poder dur a cap aquesta campanya per qüestions, evidentment, de la pandèmia, enguany torna. Jo penso que millor, trobo que millor perquè per qüestions que jo no desconeixia, els premis abans estaven una miqueta, jo penso que estaven un poc massa condensats. Per què ocorre? Perquè, a veure, hem de ser realistes, ja tenim unes falles magnífiques, hi ha moltes falles que estan molt especialitzades en monument, en cavalcada, en llibret i tal, i què ocorre? Pues que moltes vegades allò que popularment diu, sempre guanyen els mateixos, no? I, bueno, la veritat és que li vam replantejar el tema de tal manera que enguany tenim una nova versió que jo trobo que és molt més justa. És a dir, que cada comissió va competir en les de la seva àrea, o sigui, les de l'especial amb especial, les de primera, les de segona, perquè pensen que és més just. I realment això que suposa que totes les comissions s'animen, perquè clar, és que competiran estos que sempre guanyen, i n'hi havia. Aleshores pensem que és una posada, jo penso que encertada. A més, el premi, en lloc de condensar-lo en un gran premi, penso que no toca tampoc, no per tenir més diners uno va escriure millor, sinó al contrari. El que volem és que la gent mime l'idioma, li doni visibilitat i que siguin molt enginyosos a l'hora d'escriure, perquè el jurat d'estos premis el que valora és, evidentment, com en totes les llengües del món, que no hi hagi falta d'ortografia, que el vocabulari sigui l'adequat, que tinga una coherència al text, però una cosa que és el que és típica de la falla és que siga satírica, que siga divertida, que siga crítica, que siga desenfadada, perquè la falla ha de ser també d'aquesta vessant lúdica i alegre, però també si té unes pinzellades, la falla naix com una espècie de sàtira respecte als problemes que hi ha. I aleshores el que he fet, com us comentava, n'hi ha 4 premis de 500 euros per a totes les seccions, i a banda hi ha un premi de 1.000 euros per al primer premi, que pot ser que els millors retos de totes les falles siga de la secció B o de la C o de la D, no té que ser l'ensenyament de la... De tal manera que oferim, són 3.000 euros com els anys anteriors, però torno a dir-vos, 4 premis de 500 i més un premi de 1.000 per als textos que reunisquen aquestes característiques. Doncs moltíssimes gràcies, Alfred, per atendre's a veure si les comissions s'animen. Esperem que sí. Com molt bé tu has dit, és un concurs que està previst únicament per a les comissions de falles, siguin de gran o d'infantil, i que ho han de presentar per via telemàtica, que ells ho saben, perquè a través del CERVAL s'ha arribat, i tenen fins al dia 2 de març per a presentar-nos els textos que van escrits a les falles, que no té res que veure sols amb el llibret, que és molt important, que a vegades creuen que és el llibret. No és el llibret, són els textos que cada falla col·locarà. Moltíssimes gràcies a vosaltres per la difusió i bones falles. Esperem, gràcies. Molt bé, pum, salut, gràcies. Ja ho saben, les comissions falleres d'Alzira que s'animen a participar en esta 5a edició. Fins a 3.000 euros n'hi ha en premi, així que fins el 2 de març teniu de temps per a inscriure's.